tot va començar el divendres dia 27 de març, quan nosaltres, avorrits, vàrem decidir entrar a l'institut. Encara ara, no sabem el motiu que ens va impulsar a entrar. Tampoc anàvem amb la intenció de fer cap malmesa. Una vegada dins de l'apartament, vàrem veure els ordinadors, sense pensar en les repercussions a nivell moral dels professors als quals pertanyien i tota la informació que suposava perdre si els agafàvem, ens els vàrem endur. Aquella mateixa nit, vàrem veure que el que havíem fet no era gens correcte. Però la por, per ser enxampats, ens va fer pensar que havíem de borrar qualsevol tipus de prova que hi poguéssim haver deixat. L'endemà, dia 28 de març, vàrem decidir tornar-hi per així intentar eliminar suposades proves. Vàrem entrar a l'institut amb una ampolla de dissolvent i uns quants draps per netejar tot el que poguéssim haver. Un cop passat el drap, amb el dissolvent per quasi tot el departament, vàrem sortir tal i com havíem entrat. Una vegada fora, un de nosaltres va demanar un encenedor per tal de calar foc al departament i assegurar-nos així de que no hi quedés cap prova, sense passar tot el mal que hem causat no tan sols al professor del departament, sinó també a tots els alumnes, incloent-nos a nosaltres mateixos. Tampoc vàrem pensar en el perill que suposava aquest acte, ja que si no hagués estat per la rapidesa del cos de bombers, l'incendi hauria pogut causar molts més danys del que ha causat. Els que ens vàrem quedar fora no vàrem tenir ni el suficient valor ni la suficient responsabilitat per aturar aquest gravíssim acte. Quan el que havia demanat l'encenedor va haver sortit, ja estava tot fet, ja no es podia fer res. Amb aquest escrit ens agradaria demanar disculpes per el mal que hem comès. Ha estat un acte d'irresponsabilitat per part nostra. Volem parar, reparar d'alguna manera el que hem fet. Estem disposats a fer el que dictamini el centre o l'Ajuntament. Sabem que és una minúscula part de tot el dany que hem provocat, però és una mostra del nostre penediment. També sabem que el que hem fet no té perdó. Moltes de les coses que vàrem destruir són irrecuperables. Encara que no ho ha semblat, tots aquests fets ens han trastornat molt. Veure els nostres professors tan i tan afectats. No esperem que amb aquest simple escrit es pugui esborrar ni molt menys els actes produïts entre el 27 i 28 de març. L'únic que esperem és que llegiu aquestes sinceres paraules i pugueu entendre com ens sentim. No passa un sol dia que no pensem en aquell cap de setmana. Les nits se'n fan llargues pensant en el que va passar i en el malson que ens espera. Sabem que hem fet mal a molta gent. Primer de tot els professors del departament, que són els que s'han vist més afectats quan es van trobar que tota la feina acumulada durant molts anys s'havia perdut per sempre d'una manera absurda, sense motiu. Després, tota la resta de gent que treballa en aquest institut. Tots els alumnes que tenien exàmens, escrits, treballs, etc. En concret, els alumnes de batxillerat, que es troben i es trobaran que la preparació que haurien d'haver tingut per a la selectivitat no serà la mateixa per culpa nostra. Per no parlar de la pudor que van haver de suportar durant setmanes. També s'han vist afectats l'Ajuntament, la Delegació Territorial, els bombers i la policia. I tots els que també es van haver de mobilitzar aquí cada setmana. I per últim, demanar disculpes a tota la gent que ens envolta. A tota aquesta gent que hem decebut, perquè tot aquest mal tràngol que estem passant no se'l mereixen. Esperem que tot el que hem passat i passarem ens serveixi com una mala experiència per pensar i reflexionar les conseqüències que poden tenir els nostres actes abans d'actuar. I que això ens ajudi a ser més responsables i així poder conduir les nostres vides per un bon camí. Estem penedits.